especial 2022. Hola família, com estem? Últim dia de l'any. Ja s'acaba per fi este dijous 2022. Vés-te'n a fer la mà. Tant que sí? Pues sí, Lucy, un any molt complicat. És que ha pujat tot, està tot caríssim. I està per pujar al Castelló i tot. Calla, i els cotxes com estan de cars? No, ni te s'ocorrisca. Ara val més un cotxe que un piso. Parlant de cotxes, a mi me diuen Tesla. Saps per què? Perquè quan me la veuen diuen la xufa molt grossa, molt grossa. Pues jo Dacia tanto. Pues saps què m'han dit? Que al que ja no se li posa mai grossa és a Vargas Llosa, perquè l'acaba de deixar la Chrysler. Ojo, cuidao. Pues jo tinc una altra notícia. Mira, això ha sigut en Telecinco. Diu que els espanyols fem de mitja 118 coitos a l'any. 118 a l'any, diu. Això no t'ho creus ni tu. Pues, què vols que te diga? A mi me pareix molt poc. Jo, un al dia. Gràcies a tu, mos puja la mitja a tots. Claro que sí. Bueno, pues anime-vos, resolve-me, què vols que te diga? Jo ara vos diria que no cal anar al gimnasio i seguiu mitjant igual, però en 2023 feu-lo més.